El Pau va fer un no paguem. Hola, bona nit. No vull pagar. No el gravem, eh? Ara està sortint l'home. Diuen ja un altre usuari perquè ja en són molts. Són dos clients d'aquesta estafa. No. Ens posen el semàfor en verd i passem. Bona nit. Moltes gràcies. Passa, cap problema. Vale.